Els bous venen ja per ahí, no falta molt, per a que apleguen. La cosa dura més o manco 2 minuts, des del principi de la plaça fins al final, a la plaça gran. Estan a punt de plegar els bous, no queda res, estan aplegant ja, la gent vota, s'observa, per ahí venen, per ahí venen, per ahí venen, per ahí venen els bous. I així ha passat l'entancament, els bous. Ara pujaran els cavalls i el xinet. Hem tingut la mala sort de que li ha clavat una banya a un bou a un cavall. Anem a veure-lo. Lo ha punxat. Sangra. Com podeu veure, està sagnant per la cama. Està sagnant per la cama. No, estic gravant-lo. Li ha punxat el bou al cavall. Ha sigut una incidència, una llàstima. Bueno, estem al paratge del Salto de la Novia, uns dels paratges més bonics de tota la Comunitat Valenciana. Tota una xoia de la nostra comunitat, com podeu veure. Una meravella de paisatge. Convido a tot el món que vinga a gaudir d'ací.